som a davant a Cavaller Major, ara durant, vendran a cercar Espanó, que ahir vespre deixaren el jove, el Cindy Jove va deixar aquí, i ara s'enduran cap a processó, en comitiva, fem una volta pel centre, i després cap a l'Iglesi, perquè a les 8 hi ha l'ofici de dia de Sant Jaume. Aquesta festa de Sant Jaume s'està recuperant i cada vegada més a Manacor, no? A Manacor, una tradició molt de festa el segle passat, fa molts anys, i es veu que s'havia mort. La gent anava a vorera demà a l'estiu, a Manacor s'ha buidada, però fa uns anys s'ha mig recuperat, jo crec que de cada any anirà més. Bé, els objectius de sombreria són recuperar la festa de Sant Jaume. Clar, aquesta festa l'havien perduda pràcticament en tot, llevat de lo que és la fira i lo que són els actes religiosos, s'havia perdut totalment. Molts dels actes ja ni se'n recordaven ni la gent fins i tot més bé. I el que hem anat a fer és mirar un poc el que eren les antigues festes de Sant Jaume de Manacor, però actualitzant i també incorporant noves coses, perquè hi ha elements nous com puguin ser els castellers, i sabem que hi havia una presència bastant notable de cavalls. Els cavalls s'han incorporat, ha hagut una regulació bastant estricta, perquè una de les coses que mos qüestionava l'Ajuntament, que havia de ser amb molt d'ordre i molt de disciplina i fora. I clar, és una manera de tenir-lo. I això seria el que és la festa, fins ara el que intentant que sigui la festa de Sant Jaume. Pues enguany m'haurà tallat a jo, que som el cavaller major, i per jo ha estat un honor, i m'ha agradat molt tenir-lo. I trobo la festa d'allà ballar per això s'anima més, i trobo que ho feu, hauria d'anar per en banc. Què toca ara, què anava a fer? Ara anem a l'Iguesi, i allà deixarem l'Espanó a dins l'Iguesi, i quedarà allà, i després ho tornarem d'aquí quan t'hagi acabat. Hombre, per jo és un orgull, però bé, m'ha tallat perquè som els més joves dels cavallers, i res. I fins que ho pots endur. Què t'ha parat la recuperació d'aquesta festa? Bé, molt bé, pot ser que l'anem recuperant i ja hi menys 6 més. Sí, home, molts de queu, no? És el nostre patró i la veritat és que hem d'agrair a la gent, perquè al final aquestes iniciatives, quan funcionen, quan surten de la mateixa societat, doncs que hagin tingut aquesta iniciativa, no?, de recuperar les festes. Ja la setmana passada ja van tenir fira, avui tenim la missa, quan no podria ser també de la festa de Sant Jaume, i demà tenim la mirada i que també hi ha la festa, no? Per tant, són dos que hi ha de setmanes pel nostre patró i la veritat és que a poc, no crec que l'havien de recuperar. Perquè m'agraden els cavalls i he vingut a veure un poc les festes. I si un cavall se posa davant tu, tindràs por, no? Un poc. Poc a poc, però, eh? Sí. Troc que està molt bé, que posem aquest esforç entre tot per recuperar aquesta festa tan guapa i cada any aniríem a fugir en tartes i la gent se vagi sumant en aquesta festa i posem poble d'aquesta manera i tinguem una festa d'estiu que tots els pobles la tenen i nosaltres la teníem i l'havíem anat perdent i ara la recuperem. Què és el que més t'agrada de les festes d'enguany? Troc que està molt bé que s'hagi consolidat les cavallers, que hagin sortit un període de dies més que l'any passat. Troc que també està molt bé que s'hagin fet la fira que se feia cada any, se faci el sopar que se fa demà, la fira d'entitats, totes aquestes trocs estan molt bé que cada any se vagin sumant cosetes i se vagi allargant la festa i passi de ser dos dies a ser una festa més grossa i important per Manacor. Vinga!